A la ciutat hi han diagnosticats 250 casos de sida. D'aquests, 7 es van detectar l'any passat. Es parla d'una estabilització de les persones afectades pel virus, però la realitat és que no es pot baixar la guàrdia. Per aquest motiu, l'1 de desembre se celebra a tot el món el Dia Mundial de la Sida. Terrassa s'hi adhereix. Bona nit. La imatge de la Masia Freixa és la que millor identifica Terrassa en la seva projecció a l'exterior. Conscient del potencial turístic de l'edifici de Lluís Muncunill, l'Ajuntament ha iniciat la rehabilitació íntegra de la coberta. Si tot va bé, per la Fira Modernista, l'immoble lluirà el nou aspecte. L'Ajuntament de Terrassa desestima el recurs administratiu interposat per Mina contra la pròrroga forçosa de la prestació del servei fins al juny de 2017. Aquest dilluns els tècnics han exposat als grups municipals les raons adduïdes per la companyia i els arguments que té el consistori per rebutjar-les. La programació musical de la Festa Major ha estat reconeguda als Premis Arc 2016. El jurat ha valorat la qualitat i la diversitat de la programació ofertada i que el 66% dels concerts han estat protagonitzats per artistes i grups locals. Conscienciar la població de la necessitat de prevenir conductes de risc i evitar així més contagis de sida és el principal objectiu de la programació d'activitats que s'han organitzat amb motiu del Dia Mundial de la Sida a la nostra ciutat. A Terrassa hi ha diagnosticats 250 casos de sida. D'aquests, 7 es van detectar l'any passat. En termes generals, es pot parlar d'una estabilització en el nombre de persones afectades pel virus, però la realitat és que encara hi ha molta feina a fer. Per aquest motiu, el proper 1 de desembre es commemora arreu del món el Dia Mundial de la Sida, que aquest any posa l'accent en la prevenció. Terrassa s'hi adhereix amb l'organització de diversos actes a càrrec de la Comissió Local de la Sida. Des de proves ràpides de detecció del VIH i estants informatius i de distribució de preservatius, fins a xerrades i espectacles de conscienciació. Tenim un problema a Catalunya i a Terrassa també, no podem baixar la guàrdia i és per això perquè continuem celebrant el Dia Mundial i el dia 1 de desembre i també fem aquestes activitats. Encara estem molt lluny de poder dir que s'ha guanyat la batalla. D'una banda no tenim aquesta anhelada vacuna preventiva i per una altra banda tampoc tenim un tractament mèdic que elimini el virus i que, per tant, que elimini la malaltia. I, per una altra banda, estem parlant encara d'una malaltia que comporta encara massa estigma social. Actualment, la principal via de transmissió del VIH són les relacions sexuals entre homes, seguida de les heterosexuals i del consum de drogues per via intravenosa. Els professionals sanitaris treballen per avançar en la detecció precoç, millorar l'atenció integral i la qualitat de vida del malalt, així com promoure una resposta social i constructiva per fer front a l'estigmatització. La coberta de la Masia Freixa tornarà a lluir el color blanc original. La intervenció, que durarà 5 mesos, també solucionarà filtracions d'aigua. Abans, però, es milloraran els jardins i es recuperarà el passeig del xiprés. La imatge de la Masia Freixa és la que millor identifica Terrassa en la projecció exterior. Conscient del potencial turístic de l'edifici de Lluís Muncunill, l'Ajuntament hi farà les intervencions que calgui per conservar-lo en bon estat. Per això, aquesta mateixa setmana comença una rehabilitació íntegra de la coberta. D'una banda, per solucionar les filtracions d'aigua cap a l'interior de l'edifici. De l'altra, per recuperar l'aspecte i el color original de la coberta, el blanc trencat, davant del gris fosc actual. La intervenció, doncs, canviarà notablement la imatge de la masia. La darrera rehabilitació de la coberta es va fer fa 33 anys. La idea és arrencar la capa, aquesta capa d'un centímetre aproximadament, que incorpora aquest morter on després s'hi incorporen els vidres, arrencar-la tota, deixar la coberta despullada, o sigui, deixar l'estructura, la volta catalana, que com tots sabeu està feta de diferents capes de maó pla, deixar-la ben neta, ben despullada, ben repassada d'irregularitats, per després poder tornar a aplicar la nova coberta, la nova capa.
A sobre de la volta catalana de maó ceràmic de l'edifici s'aplicarà una capa impermeabilitzadora, una primera capa fina de morter, una malla per evitar fissures i una segona capa més gruixuda de morter blanc a base de resines i amb vidres trencats. Les obres, que costaran 220.000 euros, duraran 5 mesos. Si tot va bé, per la Fira Modernista, la masia ja lluirà el nou aspecte. Paral·lelament, l'Ajuntament destinarà 70.000 euros a la millora paisatgística dels jardins de la masia, molt afectats per les ventades de fa 2 anys. Abans d'acabar l'any, s'hauran plantat 80 arbres i recuperat el passeig del Xiprés. Els 3 que hi havia a tocar de l'era no es replantaran per guanyar visibilitat a l'espai. El Pla de Dinamització del Patrimoni Cultural preveu convertir a llarg termini la Masia Freixa en centre d'interpretació del modernisme industrial. La museïtzació obligarà més endavant a traslladar l'oficina de turisme a la Casa Bauman i la Sindicatura de Greuges a un altre equipament municipal encara per determinar. La batalla judicial entre Ajuntament i Mina per la gestió de l'aigua es preveu llarga. El consistori ha desestimat el recurs contra la pròrroga, però l'empresa podria presentar un altre contenciós administratiu en breu. L'Ajuntament desestima el recurs administratiu interposat per Mina contra la pròrroga forçosa de la prestació del servei fins al juny del 2017. Aquest dilluns, els tècnics han exposat als grups municipals les raons adduïdes per la companyia i els arguments que el consistori exposa per rebutjar-les. Ho han fet en una comissió informativa de Territori i Sostenibilitat que ha servit per elevar aquesta qüestió a un ple extraordinari que celebrarà aquest dijous i on es votarà de manera definitiva la desestimació. Un dels arguments de Mina per rebutjar la pròrroga és que entre l'aprovació inicial de l'expedient, fet al juny, i la notificació a l'empresa, efectuada el 5 d'octubre, passen més de 3 mesos. La llei diu que si la decisió és desfavorable al contractista, passat aquest temps caduca. Des de l'Ajuntament no es considera que la pròrroga del contracte, encara que amb unes noves condicions, perjudiqui a Mina perquè durant aquests 6 mesos podrà continuar tenint beneficis empresarials i perquè per davant d'això hi ha l'interès general. D'altra banda, el consistori també haurà d'aprovar al ple la reversió definitiva dels béns a l'Ajuntament, que també ha estat qüestionada àmpliament per Mina. Un dels béns que l'empresa no considera revertibles és el laboratori, perquè també l'utilitza per anàlisis privats i per altres municipis que dona servei. L'Ajuntament el que requereix són els aparells, no l'edifici, i argumenta al seu favor que el laboratori es va crear a partir de la concessió pública. Els tècnics municipals han advertit que Mina ho està impugnant gairebé tot i que la batalla judicial s'espera que segueixi els propers mesos. En aquest sentit, l'Ajuntament contempla una partida de 200.000 euros en els pròxims pressupostos per al procés de l'aigua. D'aquests, 150.000 són per fer front a costos judicials. Els grups municipals, per la seva banda, han mostrat la seva preocupació per l'escenari que s'obriria per un eventual recurs de la pròrroga al contenciós administratiu per part de Mina, que s'espera imminent. En cas que fos així, l'empresa podria demanar la suspensió cautelar de la pròrroga a l'espera de la sentència, que podria no arribar fins al cap d'uns 2 anys. Tall de trànsit a l'Avinguda del Vallès per obres de millora i adequació del paviment asfàltic. Els treballs han començat aquest dilluns i està previst que durin fins divendres 2 de desembre. L'actuació té lloc entre els ponts de Navarra i de Salamanca, en els 2 sentits de la marxa. L'Ajuntament ha dut a terme aquest mes de novembre diversos treballs a l'Avinguda del Vallès. En conjunt, el consistori destina més de 500.000 d'euros. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, ha rebut aquest matí una delegació formada per alcaldes i empresaris peruans que volen conèixer experiències de promoció empresarial del municipi. La recepció s'ha fet al Saló de Sessions de l'Ajuntament de Terrassa. Aquesta acció s'estableix com a continuïtat d'un projecte de col·laboració sol·licitat per l'empresa Unión Cultural Latinoamericana de Terrassa i finançat per la Diputació de Barcelona. Al llarg del matí, la delegació ha visitat el viver de serveis de foment de Terrassa, el viver industrial del polígon de Camparellada i el quadrant punt zero. Clàssicament.
L'Oficina Municipal d'Escolarització ha acollit aquest dilluns a la tarda la presentació de la Guia d'Activitats per a Mares i Pares 2017. Aquesta guia, elaborada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament, s'estructura a partir de xerrades, tallers, espais de reflexió i orientació, itineraris i visites. Té un total de 60 propostes, de les quals 24 són novetats. L'acte ha estat emmarcat dins el Dia Internacional de la Ciutat Educadora. La presentació de la guia ha anat a càrrec de la regidora d'Educació, Rosa Maria Rivera, acompanyada d'Araceli Listerri, membre de la Federació d'Associacions de Mares i Pares de Catalunya, la FAPAC. Aquest dissabte s'han entregat els premis als guanyadors del concurs Joc de Paraules. Aquesta és una campanya lingüística i comercial que ja ha arribat a la tercera edició. L'objectiu, dinamitzar el comerç de proximitat al barri de Canaurell, mitjançant aquest concurs en català. Entre tots els participants s'han sortejat 10 guies de Fent País. L'entrega dels obsequis s'ha fet aquest dissabte a l'era de la Masia Freixa, coincidint amb la celebració del Mercat de les Puces, que s'organitza el darrer dissabte de cada mes. Feminisme per transformar, organització per actuar. Amb aquest lema s'ha celebrat aquest cap de setmana al Casal Cívic de Sant Pere la 9a Assemblea Nacional de Dones amb Iniciativa. És la primera vegada que la trobada s'ha fet a la nostra ciutat amb la participació d'una 80ena de persones. En els seus 25 anys d'història, Dones amb Iniciativa de Catalunya ha posat a l'agenda tots els temes que tenen a veure amb els drets de les dones. Han portat els valors del feminisme al carrer amb campanyes i actuacions de tota mena i també al conjunt de les institucions. L'assemblea de dissabte ha servit per posar de manifest la voluntat de seguir treballant en aquesta línia i reelegir Cristina Bigordà com a presidenta de Dones amb Iniciativa. Ella mateixa ha fet la cloenda de la jornada. Com ella, el restaurant Tívoli ha recaptat 850 euros en un àpat solidari en benefici de Proactiva Open Arms. Tota la caixa del servei dels menús de dilluns al migdia, incloses les propines del personal, s'ha destinat a aquesta entitat que rescata persones al Mediterrani. Unes 70 persones han dinat aquest dilluns al migdia al restaurant Tívoli Terrassa. El preu del cobert ha estat l'habitual, 10 euros amb 90 cèntims, però el seu gest ha servit per recollir diners en benefici de l'ONG Proactiva Open Arms. Tot el recaptat amb el servei dels menús s'ha destinat íntegrament a aquesta entitat, fins i tot les propines del personal de l'establiment. En total s'han recollit 850 euros. La idea d'ajudar aquesta entitat que rescata persones al Mediterrani va començar quan el propietari del restaurant, Gustavo Banoni, va veure el reportatge Astral de Jordi Évole. Tota la plantilla del local s'hi ha afegit. En aquest àpat solidari també hi han col·laborat els proveïdors de l'establiment, com Estrella d'Am o Collver, entre d'altres, aportant productes de forma desinteressada. A més, els comensals han pogut aportar voluntàriament donatius per la mateixa entitat. El local encara compta amb una urna segellada per si hi ha alguna persona que hi vulgui col·laborar. Dibuixos, unes sabates petites, roba, totes les pertinences d'una persona o d'una família dins d'una maleta. N'hi ha un total d'11. 10 pertanyen a refugiats actuals i una a una dona, Libertat, que va ser refugiada durant la Guerra Civil Espanyola. D'aquesta manera tan gràfica s'explica la situació de les persones que han hagut de fugir de casa seva per diferents motius en una mostra anomenada Derechos Refugiados, 11 vides en 11 maletas. L'exposició està promoguda per la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats i forma part del cicle Terrassa Refugi, programat per la Regidoria de Solidaritat i Cooperació Internacional. Els visitants també podran escriure missatges en l'anomenada Tanca de la Vergonya,
per mostrar el seu rebuig al tracte que estan rebent aquestes persones per part dels governs de la Unió Europea. L'exposició es podrà visitar a l'Arxiu Municipal al carrer Pantà número 20 fins a l'11 de desembre. És una manera d'enfocar aquest tema dels refugiats des de persones amb un nom, amb una cara, no? Amb uns objectes personals. D'alguna manera entenc que és una exposició que el que fa és conscienciar molt més, no? Que les persones que estan patint tota aquesta problemàtica dels refugiats són persones com nosaltres, amb la seva roba, amb els seus objectes personals, amb les seves llibretes, i que en definitiva això fa que nosaltres ens puguem ficar més fàcilment a la seva pell i pensar que podríem ser nosaltres mateixos els que estiguéssim en aquesta situació. Aquest dissabte s'ha presentat al Teatre Principal l'associació MUA Solidaris amb la Leucèmia Infantil, que fins ara treballava com una entitat solidària. MUA recull fons destinats a la investigació d'aquesta malaltia per part de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. L'entitat ha posat en marxa una nova campanya anomenada Posa't el tubular buf de MUA i que consisteix en la venda d'aquests complements als clubs d'hoquei i a diverses escoles de la ciutat. L'acte ha comptat amb la presència dels alcaldes de Terrassa i Matadepera, testimonis que han superat la malaltia, i ha acabat amb un concert. Les emocions i la solidaritat han estat dos elements presents a la segona jornada solidàries del càncer infantil. L'acte s'ha celebrat aquest diumenge al Teatre Principal i ha comptat amb 14 actuacions musicals i humorístiques de diversos artistes. L'organitzador d'aquestes jornades ha estat Juan García, president de la Hermandad de San José de Abrucena, i també s'han sumat les associacions d'Adrián González, la d'Aleix i Max i Oncolliga. Els diners recaptats es destinaran a l'Hospital Sant Joan de Déu per millorar la recerca. Malgrat que l'impacte social és molt gran, la investigació del càncer infantil representa el 0,03% del pressupost de l'Estat. La terrassenca Vicky Losada ha rebut el premi que l'acredita com a millor futbolista catalana de la temporada durant la cinquena edició de la Gala de les Estrelles del Futbol Català, que s'ha fet aquest dilluns a la fàbrica Estrella Damm de Barcelona. La jugadora terrassenca, que la temporada passada va jugar la Copa amb l'Arsenal Ladies i que ha tornat al Barça, va rebre el 56% dels vots del jurat. En categoria masculina, el guardó se l'ha emportat Gerard Piqué, mentre que el tècnic del Manchester City, Pep Guardiola, ha estat designat millor entrenador. En waterpolo, el Club Natació Terrassa ha signat contra el Sant Andreu la sisena victòria consecutiva. El conjunt de Didac Covacho és segon a la classificació, empatat amb el Sabadell i a 3 punts del líder, el Barceloneta. El Club Natació Terrassa segueix amb una ratxa extraordinària de victòries. En són 6 ja de consecutives, que deixen el conjunt de Didac Covacho segon a la classificació, empatat amb el Club Natació Sabadell i a 3 punts del líder, l'Atlètic Barceloneta. La darrera víctima del natació ha estat el Sant Andreu, que ha caigut a la piscina de l'àrea olímpica per 9-7. En el primer quart s'han pres moltes precaucions defensives i només s'han vist 2 gols, un per banda. Ha estat el segon quart, quan el Natació Terrassa ha fonamentat la seva victòria amb un parcial de 4-1 gràcies a les dianes de Sánchez, Aguilar, Granados i Alarcón. El 5-2 a la mitja part deixava un partit que ja feia baixada per als locals, però el tercer quart el camí s'ha tornat costerut. El poc encert ofensiu ha permès al Sant Andreu retallar distàncies i posar un inquietant 5-4 a l'inici de l'últim quart. Un últim quart en el qual Natació ha despertat a temps i ha aconseguit gestionar l'avantatge fins al 9-7 final. La ratxa de victòries no hauria de perillar el proper cap de setmana. El Natació visitarà la piscina del CUE, el Club Natació Molins de Rei Sintagmia.
L'equip femení del Club Natació Terrassa, en canvi, no va poder sumar diumenge els 3 punts a la piscina de la Sirena Club Natació Mataró. Era un partit difícil, atès que les noies de Xavi Pérez jugaven contra l'actual campió de la LEN Trophy i de la Copa de la Reina. La primera meitat va ser igualada i amb pocs gols. Al tercer quart, el Club Natació Mataró va agafar un avantatge definitiu que li permetria emportar-se el partit per 9-6. Tot i la derrota, el Club Natació Terrassa segueix a la part alta de la classificació. És quart amb 10 punts. L'Ajuntament ha rebut el Premi Arc 2016 a la millor programació musical de Festa Major. L'alcalde de Terrassa ha assistit avui a la recepció als guanyadors que ha ofert el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i el tinent d'alcalde de Cultura, Amadeu Aguado, va recollir ahir el premi en el transcurs d'una gala celebrada a la Sala Bars de Barcelona. El jurat ha valorat la qualitat i la diversitat de la programació ofertada, en la que els músics i artistes locals han protagonitzat el 66% de les actuacions. L'Atri de l'Ajuntament ha acollit aquest dissabte a la tarda el comiat dels gegants i gegantons de l'Agrupació de Colles de Geganters de Catalunya. Les dues parelles de figures han passat l'any aquí, perquè Terrassa ha estat aquest 2016 ciutat gegantera. Per acomiadar-les, els geganters de Terrassa els han fet al Raval de Montserrat un acte d'homenatge amb una mostra de balls. Després de tot un any, en treball i na cultura, el pau i l'alegria tornen a l'Agrupació de Colles de Geganters, perquè no hi ha relleu en la ciutat gegantera. La sala de conferències de l'Escola Industrial ha estat escenari aquest dilluns a la tarda d'una xerrada que ha tingut com a protagonista l'actriu Montserrat Carulla. Sota el títol de Montserrat Carulla i la vida, la presidenta d'Actes, Anna Maria Massachs, ha conversat amb l'artista sobre les vivències d'una gran actriu compromesa amb la seva professió i el seu país. Carulla, de 86 anys, ha estat reconeguda amb el Gaudí d'Honor i amb la Creu de Sant Jordi i la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya. Em defensava ajudant a les meves amigues. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar una bona nit i fins demà.